Nosaltres votarem a favor d'aquesta moció. Ens agradaria demanar o manifestar, millor dit, el nostre suport a la plataforma, encoratjar a que no defalleixin fins a l'objectiu, manifestar que és intenció d'aquesta formació política aquí i arreu donar suport en aquesta justa causa, que ho hem fet sempre a favor d'aquesta causa i sempre a tot arreu hem estat igual a favor d'aquesta causa. I ho dic perquè l'any 1995 Esquerra Republicana ja va començar a treballar per això. I el 2007, en coherència des de l'any 95 fins aleshores, doncs varen continuar sempre votant a favor d'aquesta, com deia, justa causa, la de l'organització territorial raonada, pensada, i a més perquè pensem que a hores d'ara, a dia d'avui, ja no és cognoscible, ja no es pot pensar en un desplegament d'aquesta llei, en una divisió territorial que no inclogui la vegueria Penedès, perquè ha estat l'únic territori que s'ha manifestat de manera clara i contundent a favor d'aquest tipus d'organització territorial i de ser inclosa en aquesta organització territorial. Per tant, un govern que escolta el territori, un govern que escolta a les persones, no pot ignorar l'únic col·lectiu que s'ha posicionat a favor o en contra, en aquest cas és a favor de la creació d'un àmbit funcional. Pensem que, vaja, és impossible pensar que això sigui una manera de fer pròpia d'un govern que es vol distingir per la seva atenció a les persones. Pensem que a més aquest ple s'ha manifestat de forma unànime ja a favor de l'àmbit i per tant pensem que no hi ha d'haver cap problema per aprovar aquesta moció que està en plena sintonia en aquella ja aprovada aquí. I només recordar que ens agradaria que altres partits polítics fessin el mateix que va fer Esquerra Republicana el 19 de març del 2007 i és una aprovació a nivell intern d'un document que molt clarament diu que treballarà arreu, això vol dir tant al Parlament com en el si del govern, a favor de la creació d'aquest àmbit funcional. Només tornar a dir que agraeixo aquesta feina d'aquesta plataforma. En els dies que correm no hi ha massa participació cívica de problemàtiques que tenen arrel política i per tant, per una vegada que hi ha una plataforma que es manté amb una feina que ha estat dura i en soc ple coneixedor, doncs donar aquest agraïment públic a aquesta plataforma i animar-la que continuï així.